Això és davant de les escales de Sant Esteve. Aquesta fira tinc entès que la va organitzar a la sala Armengol, en Lluís Armengol. Però va ser una fira, allò que veig de les escales Sant Esteve, però 5 o 6, no sé com dir-ho, A partir de l'any 59 es van anar fent ja sempre a la plaça Clarà i s'han fet sempre més a la plaça Clarà. Al principi era una part de les voltes, a la part del que aleshores hi havia allà el bar d'Emili. El meu pare tenia un biscúter i llavors, com que cada vegada havien de fer el show, havien de fer número, no era només obrir 4 carpetes en una taula. I llavors muntaven un ninot, el muntaven a sobre el biscúter, es feia la missa igualment a Sant Esteve i llavors feien un passacalle amb un que tocava la marimba i els platets. Abans els pintors solien tenir el costum de prendre nota amb un bloc, amb dibuix, i llavors a casa seu allò ho transportaven en el color i la pintura. Aquells dibuixos, una vegada es havia fet el quadre, no tenien una especial utilitat pel pintor, però eren curiosos i la idea era vendre aquests dibuixos i anar a fer un sopar tots plegats, un sopar de germanor, un sopar entre els pintors. Aquesta era la idea. L'any 1970, el meu amic em va engrescar per anar a la fira. Va veure uns dibuixos i em diu: home, Toni, aquests dibuixos tan macos, si els refessis, poder a la fira em vendries, vindria al costat meu, i em va engrescar. Penso que la primera fira que vaig anar aquí a Olot, em penso que va ser l'any 71 o 72. Ja ho havia provat d'anar a Figueres i això, però aquí a Olot no m'atrevia. Jo sempre ja hi anava a mirar i sempre pensava: oi, si un dia, esclar, tu ho poguessis fer, però per qüestions personals, doncs jo no estava dintre aquest món, ni casa meva, ni res, però sempre jo pensava que un dia, i bueno, fins que l'any 70 doncs vaig poder-ho fer. El dia de la Fira del Dibuix és que hi havia molta feina i es venia molt, i nosaltres que emmarquem, bueno, no tancàvem ni el migdia, perquè la gent sortia de comprar a la fira i ja venia a portar-te un mercar. La primera vegada que vaig anar a la Fira del Dibuix, recordo que ho vaig decidir tan tard que llavors el president del patronat era en Vilà Montcau i com que no hi havia taules perquè no les havien ben carregat, em varen posar una taula de càmping d'aquelles que portava la gent que eren, pots comptar, en deien per 4 persones i hi havia sempre feines per 2, unes de fòrmica que les potes es plegaven cap a sota i era més baixa que les altres i jo allà venia dibuixos. Vaig participar quan em vaig veure capaç, o sigui, d'exposar alguna cosa digne. En aquella època era una fira molt gran, hi havia molts artistes, s'emplenava tota la part que encara es fa, no? La galeria Embretxa, la galeria de l'Ideal, però fins i tot es feia tota la part de la gasolinera, que en dèiem, i s'agafava tot fins al passeig de Barcelona.